De juliol de 1835, a plaça del Torín de la Barceloneta. Què, mm. què va passar? Primer ens hem de situar. La gent dirà on està la plaça del Torint. Sí. La plaça del Torín estaria més o menys on ara hi ha l'edifici de gas natural. Hi ha uns escampats davant, és un lloc una mica recòndit, però hi havia una de les primeres places de toros de Barcelona. Allà no només s'hi feien toros, sinó també es feien altres tipus d'espectacle, que potser algun dia parlarem de quins espectacles es feien uh -huh. abans. Eren més com a anfiteatres romans que altra cosa, aquests, aquestes curses de braus. I uh, què passa? Que arriba una, una dirigència que unia Reus amb Barcelona i aquesta dirigència anava venint dia a dia i arriben unes notícies que no se sap fins que quin punt eren rumor, fins que quin punt eren certes. Les notícies eren que en aquest context de les guerres de carlins contra liberals uh, uns carlins a les afores de Reus havien agafat un pare de família mm -hmm. que era liberal, que tenia vuit fills, li havien crucificat i un frar havia dit que li traguessin els ulls en Uau. directe. Per això no sabem fins quin punt era de bo, però clar, però les guerres calines... Però va arribar calines, aquesta notícia. Sí, era una cosa molt violenta en aquell moment, i a Reus mateix es van cremar convents, i van haver-hi més d'una vintena de morts en aquells aldarulls. El dia que va arribar la diligència a Barcelona, que era un 19, eh, era el 25 de juliol, els actes d'arreu el havien estat dia. el 19 de juliol, Val. Eh, arriba la diligència i fins i tot les autoritats de Barcelona es van pensar «no convoquem la cursa de Braus» perquè igual que ara de vegades tenim problemes a Barcelona no gaires, però a altres ciutats, sobretot a Anglaterra, així, amb, diguéssim, els ultras radicals de, que van a, a, a la seva afició, sí. en aquella època els ultras eren taurins. Per exemple, a Olot, els, ta, els carlins, per guanyar-se la població, havien construït una plaça de toros d'esplaçament i aquí a Barcelona deien, ens temem que això pugui descampar i que pugui arribar als odis a, a, a provocar-se el darull, diguéssim. Perquè així. ja ens ho deies, ara és antitaurina, sí. però llavors tenien molt era èxit, molt què passa? Que en aquell moment estan a la plaça de toros de la Barceloneta, es veu que comença a passar el rumor, la gent es passa la veu de què ha passat això, i aleshores el que fan és, primer, incendiar la plaça de toros, mmm, atonyinar el torero... Perquè i, de fet gravats, era una mala, eh? sí, sí, sí. no? Va, una més, molt mala tarda. No van funcionar sí. els braus, la gent diu... Com que no van funcionar, van sortir tres toros, tots van ser dolents, i aquesta fou la casa de cremar els convents, diu la cançó popular. Però clar, les caules són una mica més profundes. Uh -huh. Què passa? Que de cremar això, el que fan és que la gent, que ja estava exaltada, surt de la plaça de toros i comença a avançar pel passeig de mar, on ara hi hauria més o menys el moll de la fusta, i comença a cremar tots els convents que es troba. Quan dic convents, vull dir només convents, no vull dir esglésies, aquesta gent eren cristians, eh? però el convent era el lloc on la gent, tu no saps què fa, són clausura, i normalment, diguéssim, quan la gent se'ls més o odia alguna cosa és perquè no ho coneix. Doncs el que saltaran seran aquests centres clausurats on se'ls veia com aliats dels enemics de la Guerra Civil, que eren els carlins. Uh -huh. Ells es queixen que el govern els reprimeix a ells perquè són liberals radicals, i diuen, hi ha carlins que estan matant liberals i nosaltres ens reprimiu. Per tant, com no volem que et reprimiu, el que farem serà cremar convents no entendre que hi havia molta gent industrial, industrials, burgesos, que els interessava tenir aquests solars per poder edificar, per poder fer fàbriques. Per tant, es creu que sí, van ser ells intenció... els que van instigar això. Mare meva. Un dels primers convents, si veiem aquesta imatge antiga, seria el convent que hi havia en aquell moment, que era el convent de la Mercè. Uh -huh. Ara mateix és on, diguéssim, hi ha aquella capitania militar, que hi ha els soldats a l'entrada al costat del mar. Sí. Doncs aquella era la part de convent que ara queda, diguéssim, com a centre religiós només l'església. Aquesta la cremaran, seguiran avançant i aniran a cremar un altre convent, que és el convent de Sant Francesc, que no en sona, és el convent dels franciscans. Tenien aquest aspecte, però si, si mirem, està al costat del mar. Sí. Això, quan ho van incendiar, una de les coses que té, diguéssim, curioses aquesta revolta, és que crea espais mítics de Barcelona que no existirien si no fos per aquest dia que es van cremar tants convents. Això es va convertir més tard a la plaça Medina Celi, una plaça que s'ha urbanitzat, que té, diguéssim, una estàtua al mig, segur que hi hem anat moltes vegades, i és d'aquestes que dona de cara al mar. De fet, ara tenim un edifici que l'han buidat per dins, però tornarà, però la façana comença a ser una, una façana mítica, diguéssim. Clar, hem de seguir com segueix aquesta revolta, va per la costa, diguéssim, i aleshores el que fa és començar a girar a la Rambla. I el primer que atacarà serà el convent de Santa Mònica. On ara, ara hi ha és el centre d'art Santa, Santa, Mònica. Mònica. L'estructura és la mateixa, aquest no el van arribar a cremar. L'intenten ah. cremar, però una cosa molt curiosa és que si entrem dins el centre d'art de Santa Mònica veurem que les estructures del claustre del convent encara es mantenen, mm. de com quan era convent. Si ens fixem en aquestes columnes, això quan anem a una exposició alguna vegada ens podem fixar. Clar, vas, vas directament al, que... al, al moll de l'os de l'exposició i potser no t'hi fixes. que és un claustre a dins. Clar, o sigui, ja ha quedat com aquesta estructura del claustre. Aquesta gent segueix pujant i veurem que cada cop hi ha edificis més coneguts eh, en aquesta Vinga, zona. Vinga, seguim pujant Rambla Munt, eh? I Rambla cap a la dreta, cremen un convent que és el convent del Caputxins. Aquesta forma d'aquí, era el claustre del convent dels Caputxins, en recorda una mica el lloc que ocupa ara. A la rambla, tirant a la dreta, el que ens trobem és la plaça Reial, ah, actualment. Val, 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 val. El convent dels Caputxins era la plaça Reial. Tots aquests espais no existirien si no fos per aquesta revolta, que el que va fer va ser alliberar moltes zones urbanitzades. No havien dit que era un antic claustre, però doncs no havia sí, aprofundit en la molt, qüestió. Moltíssims llocs de Barcelona, a més dels més mítics i dels més visitats turísticament, van ser creats, precisament, com dèiem, en, en aquesta revolta. Uh -huh. Si seguim pujant, això anà en cremant bé, coses, no? Bé, Arriba bé. un moment que es començaran a dividir, però abans de dividir-se, el que aniran és el convent dels Trinitaris Descalços. Evidentment, no ens sona de res, aquest convent no l'hem vist cap de nosaltres, vius, perquè no sé si hi ha algú que visqui és el 1835, però que jo sàpiga, ningú ho veurà. Uh -huh. Això ara mateix és un edifici molt emblemàtic. Aquí s'hi va construir el Liceu. Wow. Si ens fixem, al Liceu ja es va cremar abans de ser Liceu i després crema unes quantes vegades. Sí. El Gran Teatre a Liceu està ocupant aquesta zona dels antics trinitaris descalços. Com una, com una ombra negra que sí. ve de lluny, eh? Un dia podríem parlar només de Liceu sí. Crec perquè, que sí, eh? perquè té estaria, tela, bé, estaria bé, Sí, sí, sí. Després, dels trinitaris descalços, el que fan serà pujar al convent de Sant Josep, que la gent diu, el convent de Sant Josep no sona, però a nosaltres ens sona Sant Josep d'alguna cosa. Hi ha un mercat que es diu Mercat de Sant Josep. Home, clar, la Boqueria. La Boqueria. Doncs cremaran aquest convent i es farà aquí el convent, el Mercat de Sant Josep. Val. Es diu Mercat de Sant Josep, però també es diu la Boqueria. Aquí ja entendrem perquè la cosa està una mica liada. Si ens fixem, també la Boqueria té una estructura on posa Mercat, Sant Josep, la Boqueria. Tothom li diu la Boqueria. Però el Mercat de la Boqueria ja havia existit abans del convent. Aleshores, doncs com s'entén això? Doncs on era el Mercat de la Boqueria? El Pla de la Boqueria. Mm. És curiós, no? On està el Pla de la Boqueria? Si anem, hi havia un antic portal a la muralla, que era el portal de la Boqueria, on banda, està el carrer de la Boqueria, justament davant del clar. Liceu, això és el carrer de la Boqueria. Ara, si tiréssim cap a la dreta en aquestes imatges, tenim el carrer de la Boqueria. En aquest pla on es feia el mercat. Un cop es va incendiar el convent de Sant Josep, es va decidir, home, ja que tenim un espai buit, traslladem aquell antic mercat de la Boqueria al convent de Sant Josep. Clar. Per tant, es diu convent de Sant Josep, la Boqueria, però tenim un carrer de la Boqueria que està una mica lluny del mercat de la Boqueria. És precisament per això. I anem acumulant edificis que tenen aquest denominador que, sí, sí, sí. comú, eh? que no llocs serien que sempre, sí, si sí. no fos per aquesta crema. De fet, aquí hi ha el mural de Miró, que sí. va ser un dels regals que volia fer a Barcelona abans de morir, precisament. Uh -huh. Doncs bé... Si seguim caminant, ja la cosa es dispersaria, no? Perquè llavors aquí tots aquests grups de liberals radicals... Comencen a dispersar-se per la ciutat. Per aquí tenim un gravat que no és gaire correcte, perquè quan el van dibuixar va ser més tard, que es veu una multitud cremant el convent del Carme. Coneixem el carrer del Carme, segurament, sí? però el convent del Carme no. En realitat, el que ens diuen les cròniques que van ser dues persones. A més, no deixa de ser una cosa bastant curiosa, perquè les dues persones que van cremar aquest convent, si van estar 5 hores per intentar cremar-lo, van venir unes tropes que van custodiat la, la, la casa d'un mariscal italià liberal que es deia Sacchetti, i van dir, què feu cremant un convent? I de, home, que són absolutistes. I van dir, no, marxeu a casa. I van començar. Visca l'artilleria, perquè eren gent d'artilleria. Visca els liberals, som tots germans. I van dir, ah, doncs pues aneu-lo aneu cremant. Les males llengües diuen que després no van cremar el convent dels Àngels perquè tenia una cosa a veure amb els... Cordés, que eren un gremi malaït, un dia parlem d'oficis i si ho entendrem. I van dir millor que aquí no hi tu, Però no, no, és que portaven 5 hores cremant això i aleshores es van cansar. <laughs> aquest, I aquest... aquest és la... <laughs> sí, motiu és aquest. Jo crec que és això. Una cosa curiosa, què, què se n'ha fet del Convent del Carme? Doncs el Convent del Carme, l'espai que ocupava, va servir per fer el pla de Sardà, el pla, el pla Cerdà, dins el Raval. Hi ha dos carrers, que són el carrer Pintor, Fortuny i Doctor Dou, que si sí. mirem cap aquí dalt podríem estar a l'Eixample perfectament. Sí. Aquests dos carrers el que s'han transformat era en un pla, diguéssim, igual que hi ha a Catalunya en miniatura, seria l'Eixample en miniatura. Veiem els carrers són una mica més estrets, però és, li diuen l'Eixample del Raval. És l'única part de dins la ciutat, diguéssim, que queda afectada per un pla cerdà. Aquestes no. quatre cantonades tenen el xamfrà Pinto típic... Pintor Fortuny amb doctor Dou. Amb doctor Dou, d'acord? Per cert, Dou és un cognom, eh? Dou, tot junt, D-O-U. Sí, sí, no o d o Correcte. Correcte. Ah. Doncs bé, ja tenim un altre sí. espai mític, però el que és curiós les restes d'aquest convent es van utilitzar durant un temps com a universitat provisional, però quan van enderrocar-ho, que ja van fer l'edifici de l'Ia Rugent, precisament qui va fer la presa del pantà de vidre que, que parlàvem sí, l'altre dia, veritat? doncs la porta una senyora la va comprar. Una, una senyora que ja vivia al costat de Sant Adrià del Besòs. Sabem on està el Museu de la Immigració, Carrega i Pusco, al final de tot? Sí. Hi ha una rotonda amb una porta, i aquesta és la porta del Convent del Carme. I la va comprar una sí, senyora. Sí, va dir, em fa gràcia, i el que diu la veu popular, que això no mai se sap fins quin punt és, és de debò, com allò havia estat una, una universitat, va dir, ja que aquí sempre hi passen metges i doctors, ara hi passaran els meus porcs i les meves gallines. Oh! I tenia això aquí enmig, que de fet, ja. això ho han mogut per fer la ronda, o sigui, s'ha mogut tres vegades aquesta porta de lloc. Mira, és curiós, eh? Mare meva, i tant! Va haver una altra part dels incendiaris que el que van fer va ser desviar-se i anar a parar al mercat de Santa Caterina. No sé si ens hem fixat al mercat de Catalina quan hi anem, però a la part de darrere del mercat hi ha una part que està museïtzada i és precisament les restes que queden de l'antic convent de Santa Caterina, que era dels més importants que hi havia a Barcelona. Ah, D'aquest també hi ha molta llegenda negra. Però quan van muntar el mercat nou, diguéssim, quan van aixecar, això era com el bon centre cultural. Es veien gairebé totes les restes del convent, aquest convent, en època gòtica, era un dels convents esplendorosos, a mortes, i ocupava tots uns terrenys uh -huh. importants de Barcelona. I van voler preservar com a mínim una mostra, uh -huh. no?, així, museístic. La veritat és que, clar, si mirem tot això, és una, una cosa que va ser molt violenta, va destruir bona part de la ciutat. Home, sí. I, clar, en aquella època, la gent, diguéssim, era molt violenta, però la repressió també era molt violenta. Per tant, per reprimir-los, el senyor que hi havia aquí per reprimir va dir, jo no m'hi veig en cor, perquè aquesta gent va fer la revolució directament, i van portar un senyor que era el general Bass aquest general del Bassa es va presentar al Pla de Palau i va sortir al balcó, tothom esperava que diria no us reprimiré més, i va dir una frase que va ser o Barcelona o jo, o sigui, com dient, per sobre el meu cadàver. Abans Santa Maria del Mar s'unia amb el Palau Reial amb un puntet, algú va entrar per dins del puntet, el van, van anar al balcó, el van disparar, el van llançar des del balcó, que aquí es veu la defenestració del general Bassa, sí. li van lligar a uh, una corda, igual que el toro també l'havien arrossegat quan sortien d'allà amb una corda, i el van estar arrossegant per tota Barcelona. Fins que van arribar a la Rambla, on hi havia un, una muntanya amb els papers que havien robat d'assaltar la policia, i allà van tirar el seu cos. I el que explica les cròniques que el general Lleuder, que era el senyor que hi havia darrere seu en poder de mando, el van, diguéssim, s'agrestar, el van portar davant dels papers cremants amb el general Bassa i li van dir, com no se deixi, acabaràs com ell. O sigui, si no diguis el, o Barcelona o jo, que el, no seràs tu. El nivell de violència que hi havia en aquella época Uau. era impressionant. I una cosa molt curiosa també d'això. Uh, molts historiadors coincideixen que aquell dia, que això va ser posterior, va ser uns dies més tard, el 5 d'agost, uh, va néixer el moviment obrer a Catalunya. Si estàvem parlant de liberals i conservadors, uh -huh. en aquell moment una part del liberalisme radical, aquest dia que maten el general Abassa, va al final de tot del carrer Tallers i incendia una fàbrica, que era la fàbrica Bona Plata. La fàbrica Bona Plata havia estat la primera fàbrica a vapor que s'havia instaurat tant a Catalunya com a tot l'estat. I la cremaran, la cremaran dient que aquesta fàbrica els hi prenia el treball. És una tècnica que el moviment obrer ha criticat molt, el ludisme, que se li deia cremar les fàbriques, mm -hmm. però aquí què passa? Que el moviment liberal, molts burgesos volien cremar convents per, per posar-hi fàbriques, per, sí. per construir pisos, i hi ha una part d'aquella secció, dels liberals, que comença a cremar fàbriques. I aleshores aquí es crea un desencontre, i el que explica molts historiadors és que el primer moment en el qual la, els obrers, diguéssim, tenen una reivindicació que ja va més enllà del liberalisme, i va contrari al liberalisme. Per tant, diguéssim, a part d'una un, anècdota d'un senyor que ha fabricat ales i li van cremar Manresa, a nivell gran diuen que aquesta pot ser la primera manifestació de moviment netament obrer de l'Estat espanyol. O si sigui, mirem com es munta en pocs dies, quina influència té per Barcelona Uf, per la història i tant, contemporània i per almenys el boom com sí, sí, corre sí. la pólvora, eh? Molt bé, fins aquí fins aquí hem arribat. Val, sí, doncs sí. escolta, perfecte, Jo és que m'abdueix amb la seva aquí història. Aquí tenim la plaça Castella, també ho hem de dir, ah, eh? clar, en aquest... Que per situar-nos al final de la rama... Hem, no... hem anat fent l'abans i el després. Jo he parlat fins i tot amb professors de la facultat i ningú sap exactament on era la fàbrica, però ens quedaria l'entorn de la fàbrica de la, de plaça la plaça, Castella. Castella. Mm. També és una mica desangelada, la plaça Castella, ara té una mica més de vidilla. Abans, Tenia fàbrica... Quan l an l an l an l an la del Duc de Medina Seri sí. també ho he pensat, sí, a aquesta plaça li falta una mica de, de vida. Sí, sí. Molt bé, doncs escolta, fins aquí tenim per acabar una... S'hauria de comentar, això és sí, interessant. Sí, una carta entre mans, que el Dani ens fa molta il·lusió, perquè ja no se'n reben, no? Ja no, no? se'n reben De fet, està el seu nom, eh? Senyor Cortijo. Senyor Cortijo. Senyor Cortijo, senyor Cortijo respecte. <laughs> Molt bé, escolta'm, explica'ns a quina persona t'ho ha enviat i sobretot volem que aquesta persona ens truqui, sí. perquè no hi dona cap dada de cap tipus. Sí, sí, jo ja dono el telèfon i així ja l'anem sobreimpressionant. És el 93506-4216. 6 42 16. A veure, expliquem-ho. El que explica aquesta carta és un senyor que no s'identifica, signa però no s'identifica, ah. i el que ens diu és que li va agradar molt la secció que vam fer l'altre dia, quan va sortir el tema de la canadenca, l'electrificació de Barcelona, i diu que és parent de les primeres persones que van començar a electrificar a Barcelona, que venien del ram del textil, i que van començar amb el que va ser l'energia elèctrica a la Barceloneta ens diu que té documentació, que ha investigat ens en dona, una ens dona mostra, documentació i bibliografia de l'avantguàrdia de l'any no. 66 i a darrere està manuscrit, es manuscrit tota la seva explicació és que a més és entranyable perquè això ja no, ja no ens però arriba però ens agradaria poder contactar amb ell per saber-ne més de la història de la seva família sí senyor, I per si tant ser. senyor no sabem com es diu que tan amablement ens ha enviat aquesta informació al programa i al Dani especialment posi, si us plau, en contacte amb nosaltres, truqui el telèfon, el repeteixo, 935064216, perquè un dia parlaríem no, mm. d'aquest capítol històric. Ja que ens ho proposa. I ja ens agradaria també parlar amb ell sí. i que ens el seu testimoni. Val? Per tant, queda dit. Fantàstic, doncs ja està. Moltes gràcies, Dani. Molt et dono la carta que és teva. Sí. Que està Aquesta la guarda l'arxiu. Claro, el rei del que és del rei, no? Com ho diuen això. <laughs> gràcies, guapo. Molt bé.